L'Ajuntament de Palma ha aprovat presentar 35 nous projectes al PLAE, entre els quals destaquen la implantació de la bicicleta pública i el segon eix cívic de la ciutat, al barri de Santa Catalina. La bicicleta pública serà una realitat a Palma a final d'any. La Junta de Govern de Cort ha aprovat destinar 800.000 euros del PLAE a la implantació d'aquest servei. En una primera fase serà al centre de ciutat, on se situaran les estacions. Les bicicletes podran utilitzar-se amb la targeta ciutadana, amb l'objectiu que complementin la resta de transport municipal. Por eso daremos los 30 minutos gratis a quien bajando de un autobús se sube a una bicicleta, porque consideramos que si una persona deja el vehículo privado en su barrio, en el vivero, se acerca con la línea 3 al centro y quiere ir a los institutos de Vía Alemania, pues puede coger una bicicleta y trasladarse con ella. A la reunió també s'ha aprovat destinar 1,5 milions d'euros per crear un eix cívic a Santa Catalina. Serà el segon, després de Blanquerna, dels 6 previstos en el nou model de ciutat. Una comissió, el mes de febrer, decidirà com ha de ser en un futur el tram del carrer Fàbrica, entre Avinguda Argentina i Comte de Barcelona. A la barriera de Santa Catalina, la quantitat, per exemple, de restaurants i de gent destinada a aquest tema a nivell mercantil, la possibilitat que això ens pot donar a nivell de terrasses, de caminar. Tenim assegurat l'aparcament en el que existeixen els passeigs Mallorca. Els 35 projectes aprovats suposen gairebé 18 milions d'euros i crearan 350 llocs de feina. Tots s'hauran d'haver executat, tal com diu el PLAE, abans que acabi l'any.